Uns altres punts que nosaltres també incorporem a la moció és que, com a mínim, ja que el govern de la Generalitat no té aquesta voluntat de ser coratjós, és que donin suport als valents del país, donin suport a aquella gent que sí que està disposada a ser valenta i a aquelles institucions que sí que estan disposades a ser valenta, que donin suport a l'Andreu Bartolomé i la Maria Casademunt, ciutadans de Siurana que es neguen a pagar els impostos a l'Estat espanyol i que volen ingressar-los a l'Agència Tributària Catalana. Facilitin vostès un número de compte corrent perquè tots els ciutadans que vulguin seguir aquest exemple, aquest digne exemple coratjós de no pagar els impostos a l'Estat espanyol i no acceptar que per més temps ens robi l'Estat espanyol, puguin ingressar-los a l'Agència Tributària Catalana. I que a més els donin suport jurídic i econòmic perquè no els deixarem, no els deixarem desvalguts. No els deixarem sense protecció. Nosaltres estem aquí al Parlament de Catalunya per defensar els ciutadans del nostre país que són coratjosos i que són valents. No continuïn pel camí d'intentar fer-se els simpàtics davant del Partit Popular perquè només rebran que menys preu, només rebran que menys preu i amenaces, com ja fa el senyor Cristóbal Montoro, d'actuar penalment davant d'aquelles administracions que incompleixin el pressupost, cosa que, des del punt de vista teòric, sembla raonable, però que des del punt de vista pràctic el que hauria d'implicar és que el senyor Montoro en aquest moment s'entregui a la justícia perquè és l'Estat espanyol qui incompleix el pressupost i qui no paga a Catalunya el que ens deu de forma justa i de forma legítima.